Perdó. El show... Barretina? Que es diu barretina? No sé. El show on la... Espera, vaig a respirar. El show on la gent ens ajuda a un gabanenc i a un torrellenc a fer més rica la pronunciació i el coneixement de la nostra llengua i cultura catalana! Crits de tieta! Crits de tieta! Crits de tieta! Si el que voleu és aprendre català i enamorar-vos de Catalunya, amb nosaltres esteu al lloc més indicat! Demanem al públic que ens expliqui les seves expressions o dites populars preferides del català. Aquestes que direm ara són algunes de les que ens van proposar la setmana passada. En Lluc de Sant Boi ens va dir: ets més tranquil que una merda al sol. Estàs allà tranquil, et dona el sol, t'asseques, no necessites neutrògena perquè ets una merda. Alguna vegada has estat al sol tanta estona? Sí. I què va passar? Bueno, doncs que em vaig cagar al final. Com una merda al sol. No, he estat estona al sol i la veritat és que m'he posat fosc com una caca. Amunt! Yeah! El Rafa de Vallirana, el seu avi, per posar ordre, deia: de moment, les putes al convent! Vinga! Ostres, compta'm aquesta compta, Esther de les Planes diu: de porc i de senyor s'ha de venir de mena, Compte, s'ha de venir de mena, Perquè el català no solament l'hem de fer servir per defensar-lo o reivindicar-lo. De fet, la millor manera que tenim de defendre'l és utilitzar-lo en qualsevol situació, com va fer la Candy. Vaig cap a casa perquè estic una mica ja atrapada. Semblo una pastanaga bullida. Tu has estat alguna vegada... Tu t'has sentit alguna vegada pastanaga bullida, Pau? Mitiquíssima, sí. Sí? I com va ser? Bueno, sí, tu agafes i dius, ostres... Vas fugar l'aigua. Aquest últim xarrup m'ha deixat... Bullit. Sí. I algú al públic s'ha sentit alguna vegada com una pastanaga bullida? Atenció, passeu el micro al company d'alcaldes de... Hòstia, clar, passa-li tu. Clar, que s'ha posat darrere. Com et dius, amic d'alcaldes de Montbui? Pedro. Pedro, explica'ns el teu moment pastanaga bullida, sisplau. Qualsevol nit al treball. Qualsevol nit al treball. De què treballes, Pedro? A l'Ovella Negra. Bueno, pot ser responsable de manteniment. Ets el responsable de manteniment, Pedro? Sí. De veritat? T'imagines que t'hagués quedat a mi. A més, segur que neteja amb la velleta. Sí. És veritat que netegeu amb ginebra la barra per netejar o això és mentida? Sí. Algun cop. Però per què ets tan lacònic? No, la comunicació és fluida, però és lacònica. Ets així sempre? És així sempre, el Pedro? És així, no? No parlo català. Si estàs parlant català ara. Molt poc. No, molt poc, és poc, però és prou. Tenim un perfil d'Instagram, un TikTok, un YouTube, Spotify, ens podeu enviar telegrames, burofaxis i un mail on rebem insults, refranys, curiositats i també es fan consultes, Pau, i propostes com la següent. Com el Pere de Montornès, que ens va proposar aquest problema matemàtic. Atenció al problema matemàtic d'en Pere de Montornès. Qui sàpiga la resposta, que calli. Bueno. Per què després, no? Vale. Sí. L'haurà d'apuntar en un paper, ens la passarà i nosaltres valorarem... Si la saben. Jo crec que ningú la sap, però... Potser els d'Organyà sí que la saben, aquesta. És que... Sabeu quan sumen un home cansat i un ventilador espatllat? Vale, perfecte. Ningú ho sabeu, no? Vale, perfecte, no, perquè sempre hi ha algú que diu jo ho sap i aleshores... Vale. Això són 5 punts, ja aviso. Atenció. Repetim. Sabeu quan... Clar, la gent diu, com poden sumar les paraules? El Pedro està... No entenc el que m'estàs dient. Diu, quan sumen un home cansat i un ventilador espatllat? No? Ha de ser una xifra. La pista que ha de ser una xifra. Sí. Penseu que... No. Penseu. Pujo l'aposta. 8 punts, qui ho digui. 8 punts. 8 punts. Penseu. Un home cansat... Què fa un home cansat? Es cansa? Vale, bueno, clar, si està cansat, està clar. Si està cansat, està... Com, perdó? I si tu el veus... No, com seria? Si tu el veus que ho està fent... Què fa? Quan s'asseu, què fa? Epa! El micròfon. Passa el micròfon. A veure, el teu nom era castellà? Àngels. Àngels
de Fight Castellar, els soldats de Castellar. Què has dit, Àngels, què has dit? 60. Per què 60? Perquè 60, jo què sé. Bueno, no? O no? Clar, és que ara ens veiem en una diatriba perquè està bé el que has dit, però clar, el problema és que no saps per què. Clar, Perquè soc molt intuïtiva. clar, aquí està la cosa. A veure... Dona-li la raó, parlant de ràdio. No, i tant, i tant. Dono una garrotada. A veure, clar, hòstia, bé, 2 punts més, ho més diu al per la micròfon, garrotada. A veure, Fotre una hòstia! 60, dient que està bé. I ara a veure la intuïció, a veure què tal. Què et diu d'un ventilador espatllat? Què no fa un ventilador? Un ventilador espatllat, què no fa? No fa fred, no gira. No fa fred. Bueno. Pot ser. No bufa. No. Atenció! Al micro, canvia! Es juga al Barça avui. 90. Ah, 90! Atenció! 90, molt bé! I 90, per què 90? Per què? No, ara, Àngels, ara ja no. Ara és ella. Com et dius tu? Júlia. Júlia, per què 90 un ventilador espatllat? Perquè és despallat, no? Sí. No? Ara, aquí ha hagut resposta. Sí. En el cas de l'Àngels no ha hagut resposta. Ha hagut intuïció. Clar, com ho puntues, això? Perquè tu inventes, així Clar, que no tinc idea com... Clar, la qüestió és que un home cansat se senta, barbarisme, perdó, Sí. i un ventilador espatllat 90. I quan sumen? Clar, ara ho sabeu tothom. Ara sí. Doncs no. Doncs no, T'imagines? No, sí. Anem a premiar la intuïció Vale. dels soldats de Castellà amb 3 punts Vale? i D'acord. la lògica i raonament de Tarragona amb altres 3 punts. I un aplaudiment per ells, clar que sí. Bravo! Bravo, perfecte! Molt bé, això va bé, molt bé. Bé, doncs, què és més català? Ara haureu d'aplaudir. Fer BDSM amb calçot? Molt bé. Hòstia! Molt bé, hòstia. molt bé. Aquest aplaudiment diu molt més d'això, Smiley Exacte. Team, 8 punts, no, 4 punts per això. Genial, molt bé. A més s'ha posat vermella com el Home, tomàtic. sí. Passa una nit d'amor amb el tomàtic! Igual. Eh! Hòstia! Ho sento, però bueno. A veure, no, que a veure, que cadascú té els seus gustos. No els agradaran els calçots. No. No. Sí. Vale. No, clar, no. Sí, Ja està imaginant, no? Pues el sarromesco, vinga. sucar... Clar. Bueno, ja, Sí, prou, no sisplau. passa res, tio. Escolta. Següent, què és més català? A veure. Tenir el pentinat de Carles Puigdemont? Fantàstic. Aquesta perruca, al Party Fiesta, val 3,5 €. Informació de servei. Com és que ho saps? Ho sé, Vale, no d'acord. preguntis. Vale. O vestir com la Pilarín Vallès. Hòstia! És de castellà. Sí? No, però com Ah, no, està armada... semblava una mica, no? Hòstia, però el més violent de la foto no és la carabina, són els troncs de darrere, que és com si els hagués tallat ella, diu. És que clar, estem veient en imatge la Pilarín Vallès amb una escopeta i al darrere hi ha troncs que jo, a totes llums, crec que són tions. Són què? Tions de Nadal. Ah, tios de Nadal. T'imagines que fa caça furtiva de tions de Nadal? Ai, de dia estic aquí dibuixant uns quets bailets i de nit, doncs pa, a trobar pel cul. Fotre-li! A veure què és. Bé, doncs això, què és més català? A veure. Pentinat de Puigdemont? Bueno, Sí, molt bé. O Pilarín Vallès. Vestir com la Pilarín. La Pilarín. No hi havia dubte. Següent, A veure. què és més català? Cagar-se a un pessebre? Ostres, hola. Bé, Hola, però... és... Hòstia. Bueno, és un senyor... Però aquest senyor... Saps alguna cosa d'aquest senyor? És un senyor que és real, I què fa? Però que està a casa seva o què està fent aquí? és d'un pessebre vivent, crec que és el pessebre vivent de Corbera. Està... Deu tenir unes cames, aquest home, però... Uns bessons. Bessons, però bueno, de pedra, tio. Pots De tallar... fet, s'asseu en els seus propis bessons. Sí, i mateix fa- allà. I els glutis, no t'imagines. Tu li dones un cop al gluti i se't trenca la mà. El van entrevistar i van dir... Ell va dir, no, jo vaig allà, em baixo els pantalons i ja està. Què és més català, cagar-se en un pessebre o cagar-se en el tio? Jo amb Ui. aquest... Em sap greu, però jo m'hi cagaria en aquest tio. Però si sembla José Manuel Parada, aquest tio, tio. Ui. Bueno, és que jo crec que aquest tio ja s'ha cagat algú a sobre, Segur. Està el pobre ja a les últimes, Ara, les pestanyes que té són realment... Sí, no sabia que tenien barba els tions. Però a més, no és una barba, és una barba que... O sigui, aquí et perds i no et troba ni el Carles Porta, tio, Vés a saber què caga, I els llavis, mira els llavis, té uns llavis, sembla la... Sí. Bé, doncs què és més català? Cagar-se en un pessebre? Vale. Què? Cagar-se en el tio?
Qui es cagarà el tio? Jo m'hi cagaria. Jo Endavant. me quedo, jo Sí, vaig aplaudir. caguem-nos l'Islu. Ja està, no som... Vale. Següent, què és més català? Menjar-te una porra? Ostres, Ep, vaya porra, tio. una Vaya bona porra. Aquí, compte, aquí la porra... Aquí la porra va... Sí, va forta, aquí Vale? la porra. O menjar-te una llangonissa. Home, ja tornem una altra vegada! Un altre cop. Vinga, És de ara Vic. què? Aquesta és de Vic. Però això... que és un fuet, allò. O no? Sí, una llangonissa. Quina... Vols parlar? sí. Parlem. Víctor, tens música, Una- música de debat? Sí. Música de debat. Com es diu? Sí. Llangonissa Sí. o botifarra? Com ho dius tu? A la llogonissa o a la botifarra? La botifarra, com li dius tu a la botifarra? Què és per tu una La botifarra? botifarra és la botifarra amb seques. Vale, d'acord. Sí. I la llangonissa? El fuet. D'acord. Doncs ara aniré amb els amics de Tarragona. Vale. Per vosaltres, què és una botifarra? La botifarra blanca o la negra, I una llangonissa? la amb seques. Ah! Què està passant aquí? Què? Preguntaré al Pedro a veure què... Ella et dirà sí o no. Dirà Pedro. sí o no. No hi ha més... Per tu la botifarra, És binari, què? digital. Amb seques. Amb seques. Què en penses? Que no, a mi m'agrada més humida. Com? Bueno, Això, s'està compte, complicant compte que aquí... el debat. Pregunta per Organyà, a veure, Organyà, com a Organyà. cuna de català. No, el de les patates. Tu, com et dius, tu? Jo, Jordi. Jordi, Vale, a veure. endavant. La llonganissa, Sí? vale? És a dir, bueno, podrien tenir diferents noms, vale? Ah, o sigui... Clar. Ah, És que... és que clar, també. Sí, sí. Endavant. Podem tenir l'espatec, podem Sí. tenir la cigaleta de bastó, podem tenir la llonganissa, podem tenir... Jo no volia arribar aquí, eh? Hòstia, Jo no volia arribar aquí. Jo Pues, volia... sí. No, continua, sisplau. Hi ha més noms encara. No, en podem definir més. I no és llonganissa, seria llonganissa. Llonganissa, tio. Hòstia, vaya... M'acaben de... Pues mira, Quina merda. si el Jordi has dit tu, Sí. si el Jordi sap tots aquests noms de llangonissa, què més has dit? Llonganissa, perdó, Llonganissa, què més has sí. dit? Cigaleta de pastor, cigaleta de pastor. espatec. Cigaleta de pastor? T'imagines? Cigaleta de pastor és molt primer. Espera, t'imagines? És primeta. No s'acallona, això? Podria ser, també. No, no. la secallona s'assembla més al fuet. Hòstia puta, jo no entenc quantes coses hi han. Però no, això humit no està, és sec. Això és sec. És sec. O sigui, a tu t'agrada més Però- humida o seca? Humida. O Humida. sigui, això no t'agrada. Vale. Pues ara la por que tinc és que si tu saps tot això, imagina't el que em poden arribar a dir l'equip Castelldefels Smiley. Clar. T'ha tocat. Sí. No, tu també hauràs de dir alguna cosa. La del BDSM. Sí. Que diu, no sóc més de calçots. Ara, perdoneu, ara no hem de riure, ara és seriós això. Sí. Ara no hi ha Vull dir- és un moment de debat. Ara és el debat. La de castellà està a punt d'atacar-la. Sí, però diu... el micròfon no, que vull... espera. No, Tu imagina que a TV3 poses un debat i surts a gent allà rient. No és seriós això, no és seriós això. No. A veure, endavant. És que per mi les dues serien humides i la botifarra és més gruixuda Adiós. i la llonganissa més prima. Ha volgut com unir-ho Sí. per... És el PSC, al final, no? Sí. Vale. Ara ja, Molt bé, per acabar, els soldats de castellà, si et voleu afegir... El que digueu vosaltres estarà perfecte. Sí, perquè si no, Sí, estarà la perfecte. botifarra a la cara. Sí. O sigui, a veure, Igual que ella, És igual igual. que ella. Igual que ella. I grossa o petita? al final, com he quedat? Jo m'he quedat Mira, que grossa, petita i humida. Que ell vol humit. Els de Tarragona diuen llonga. Pues llonga. Vale, llonga. Llonganissa a la que jo li dic botifarra. Sí. Però al cap i a la fi, jo vull menjar. Sí. Per tant, agafaré i diré això. I ja està. Si jo vaig al Condis de sota casa meva i li dic, posi'm això, em diu, què estàs dient? Sí. Estàs al Baix Llobregat! Sí, exacte. Té un fuet i calla. Un fuet i calla. Fuet i calla. Que no és el mateix que una llonganissa Apa, dic. o la... Correcte. Fins aquí el debat? Fins aquí el debat. Fins aquí el debat, gràcies. Fins aquí el debat. A veure, si voleu més debat, no us preocupeu, farem més debat, sí. cap problema. I, encara... però sí. si no havíem decidit És si era. veritat. Què és més català? La porra o la llonganissa? Porra? Hòstia. Quin 2017, 2018, 2019 més dur, eh? Aquest segur que Aquests van ser... el gener de 2025 és d'aquestes persones que s'ha fet molt llarg. Segur Sí, que ells són molt llarg. d'aquests. Després de pandèmia va ser tot. Sí. Això, A porra. porra. Això, vinga. Però jo crec que... Bueno, era porra. empat. Vale. I... sí, i l'última ja. Què és més català? Ajudar a muntar un castell Molt maca aquesta imatge, eh? Això on és? Això on és?
a Tarragona. Tarragona, sí. Ajudar a muntar un castell Sí. o muntar-s'ho a castells. Que, bueno, és la mateixa Tarragona, però... Hòstia, aquest muntatge no l'he fet jo. Ah, clar, que hi ha... Sí. El BDSM, Hi ha la porra, el BDSM. Allò d'allà que és una... Una imatge del Kama Sutra que he posat allà. Has volgut donar com un rotllo sutil, no? De muntar, Sí. però que no es vegi Que no es clarament, vegi que no tal. es vegi allà gent fornicant. Soc un artista. Sí, no es nota. Clar, al castell, potser m'equivoco, però aquí al castell hi ha molt de... No? Aquí algo rasques. Sí, Jo n'he fet, de castell. I què tal? Bueno, algo rascat. Has rascat? Sí, Sí? sí, home, i tant. Algú ha fet castells aquí avui? Qui ha fet Avui castells? no, vull dir, no. Imagina't que avui... El de Tarragona, vaja. Vale. Vaig a... Hola. Joan Albert, era? Sí, Als castells hi ha... hi ha contacte. Sí. Sí, però amb gent suada, tampoc. Bueno, però... Humida, al final. Humida. Pues, vull dir... Com la llangonissa, Com perquè la al ser de llangonissa. Tarragona... O és cosa meva que... Jo crec que no, fa molta olor a peus, també. Ah, A no ser clar. que hi ha gent que... Bueno, Compte, li compte, agrada, Hi ha gent però que té... Amb No els és el peus. cas. No, no és... O sigui, que la teva resposta és no. No, massa suor, massa Massa, calor. o sigui, estàs fent una altra cosa, no? Massa gent, també, no? Al Massa final. gent, sí, que- massa gent mirant, que això sempre Sí. fa vergonya. Clar. Bueno, Oita, va. molt bé. Ostres, pues mira, Doncs fins aquí el que és més català. Bravo, gran secció! Molt bé, perfecte. Doncs ara arriba el moment de la pausa i ara arriba el moment jo crec que és el més important del show. És el moment del... Òbviament, si el show es diu vull ser millor català, és que el Pau i jo volem ser millors catalans. Sí. I com ho aconseguirem? Doncs gràcies a vosaltres. Sisplau. Ara, farem una pauseta d'uns 5 minuts així, Molt us passarem uns papers i allà necessitem que ens escriviu tu ja sé, escrivies paraules, o sigui, l'origen del català, coses supercatalanes, o sigui, coses que diguessin, el meu pare deia, la meva àvia deia, a casa meva diuen el català, insults en català, coses que semblin catalanes, que no siguin però que us semblin molt. Anècdotes, expressions, Sí. El que vulgueu allà. Catalanes. Catalanes, que ens ajudin a aprendre, perquè si no, a què hem vingut aquí? Que ens ajudin a ser millors. Ser millors catalans. I acabem aquesta primera part amb aquest aplaudiment. Gràcies! Fent coses. ¿Qué te parece? Tu creus que els catalans fan coses? Fan moltes coses els Realment. catalans, segurament, sí. Saps què altres coses fan els catalans? Què fan? Podcast com el Vull ser millor català. Sí. I saps que ara tenim, per primera vegada a la curta història del Vull ser millor català, tenim amb nosaltres el primer col·laborador del Vull ser millor català? Què dius ara? Sí, directament. Directament. Bon, ell és d'Equador, però no ve d'Equador. O sigui, Ja ho tornem un altre cop. si hagués vingut d'Equador expressament a veure això, tindria 5.000 punts. Seria guanyador ell, però no és el cas. No, Però és d'Equador. és d'Equador. Viu a Barcelona. Però és d'Equador que s'assegui al mig. Ah, clar, bueno, ara ja no... Hòstia puta. Mira, dono 3 petit punts. acudit geogràfic. És de sucre, tu. Demano, sisplau, un fort aplaudiment per l'inimitable Ricardo Andrade Mano! Directament des de casa seva! Mira el flow amb el que ve, mira que flow que té. Ricardo, què et dic, Ricardo o Ricard? Ricardo. Bona nit, jo crec que Ricard. Vale. Ara sóc Ricard. Ara ets Ricard. Ricard. Ricard, he fet una cerca al ChatGPT per fer-te la teva presentació. Bé. I m'ha dit això, al ChatGPT. Ricardo Andrade Malo és un humorista equatorià, fins aquí bé, que ha destacat per la seva capacitat de transformar les incongruències de la vida quotidiana en humor universal. Mira, tinc la teva història. Va començar la seva carrera en els Open Mics de Guayaquil. És veritat, això? Això és veritat. Has anat a Open... Jo he fet el primer Open Mic de Guayaquil. Fa 8 anys, pot ser, 7 anys. Buah, no, com dir, buah, no. I diu, on va desenvolupar el seu estil i va connectar amb el públic. Ei! Clar, amb el Pedro, que tampoc és de Catalunya com jo. Sí, però pot ser que jo sigui millor que tu, perquè jo sí pot parlar. Bon, endavant. Pot ser. No, però a més teniu un laconisme com una mica que us ajunta, no? Tu també és una mica lacònic, no? Clar, perquè Pedro i jo vam estudiar a la mateixa escola. A la mateixa escola. Del laconisme. Laconic School. El 2018 i el 2019 vas participar en el festival Párame Bola. Clar. Sí, i què era? Al futbol hi ha un jugador de... El porter. El porter. El porter.
Això. No. Ah, vale. Ah, que era el seu humorista, clar. L'expressió párame bola a Ecuador vol dir préstame atención. Presta'm atenció. Clar. Això... Perdó per parlar castellà. No. Mira, et poso 2 punts negatius per parlar castellà. Perdó, vas participar en el festival Párame Bola amb el teu grup Pelados Comèdia. Sí. Què és això, Pelados Comèdia? Pelados Comèdia? Pelados Comèdia. Per què Pelados Comèdia? Pelados Comèdia va ser el primer grup de comèdia que vaig tenir. Pelados en Ecuador vol dir jove. Ah, jove. Gent jove. Jovenalla, gent jove, dinàmica, no? Juvenil. I diu, i ara viu a Barcelona. Bona nit, Catalunya, ja sóc aquí. Uah, gràcies, Ricardo. Gràcies. Ricard. No és Eugenio, eh? Qui és Eugenio? Àngels, has dit tu, Eugenio? Sí, és sèrio? Sí. Saps qui és Eugenio? Clar, l'Eugeni fa moltíssims anys vaig anar a Xile i el van dir que no faci acudits de militars perquè Pinochet una mica dolent. I Eugeni ho va fer i Pinochet, un aplaudiment per Eugeni. I Eugeni després va marxar ràpid o...? Va marxar ràpid. Ricardo, Coma, què ens vens a explicar avui? El Raven em va dir que faci aquest segment nou on jo exposo? Sí, exposa. Teories i coses que jo he vist de Catalunya i primerament una pregunta. Què fan els catalans amb el temps que estalvien fent servir els pronoms febles? Clar, molt bona pregunta, clar. Aquí hi ha molt de temps. Clar, perquè al dia estalvien pot ser 5 hores, pot ser més? Pot ser. Doncs, primerament, jo hauria pensat que, lògicament, haurien d'acabar la Sagrada Família. I que pot ser fan un vermut a les 11 del matí, passejar els seus gossos, pot ser mudar-se a un altre pis perquè els han pujat el lloguer i això és tot el que he escrit. Molt bé. Un aplaudiment per Ricard. Pues mira, no havia pensat mai... Molt bona reflexió. Mai m'havia parat a plantejar-me què puc fer amb el temps dels pronoms febles. El problema que tinc amb els pronoms febles és que moltes vegades també els utilitzo malament. Aleshores, clar, jo crec que tinc un temps que he guanyat, però en realitat no és meu aquell temps, l'he de tornar. Clar, perquè no tens que corregir. Clar, si corregeixo, està malament. Clar, llavors a mi jo penso que he guanyat 5 minuts, però està malament. Això he de tornar 3 minuts. Són perillosos, els pronoms febles? Sí, per què? Home, perquè pots morir. Però això diu... Veus com pots morir? Ja t'ho he dit. Això és un ictus, eh? Són perillosos, pots morir per pronoms febles. Els liuico... Fa uns mesos vaig llegir un llibre del Kim Un-so. Sí. Molt bé. Clar. I jo vaig pensar que el meu català està bé. I doncs he començat a llegir i he dit, què? Sí. Perquè ell fa servir paraules que són al mateix temps com 7 paraules. És la màgia. Paraules que són a la vegada 7 paraules. Clar, perquè fa servir pronoms febles. Clar, aquest sí que té temps preguanyat, aquest, sí. Clar, és una mica com el math rock. Bueno, està bé. Ricardo, dóna-li un fort aplaudiment al Ricardo. Gràcies per ser com és, Ricardo. Ricardo, mira, proposem que no marxis de la taula perquè... Molt bé, aquesta... A veure, perdona, una mica borbònica, compte amb això, no faig això gaire, Vale. O sigui, bé, a nivell de... Però en compte, que a veure si... Clar, per ser una mica feixista. Clar, no, tranquil. Bueno, tranquil. O si tens germans has d'anar en compte, perquè, saps? Bueno, ara arriba el moment de la secció dels papers catalans i anem a llegir els papers, les expressions populars que ens ha deixat aquí la gent. Mira, jo et deixo aquí aquestes a tu i aquestes són per tu, Ricardo, i aquestes són per mi. I vaig a començar jo, el ser més gran de la taula. Doncs començo jo. Hosti, compte aquesta problemàtica. La primera hi ha problemàtica. Hi ha algú de Sant Pol aquí?
No. Vale. Òbviament han sigut ells qui l'han escrita, per aquesta frase que vaig a dir ara, algú de Sant Pol no se li pot dir. No se li pot dir. Sant Pol de Mar no li pots dir aquesta frase. Sant Pol, quina hora és? Què dius? Ostres, no passa res. A Sant Pol van fer un rellotge de sol, però es veu que estava tapat. I aleshores, clar, òbviament no donava l'hora. I si tu... He llegit això i em fa molta gràcia que a Catalunya, a Espanya, a Europa, això és el pitjor que pot passar en una ciutat. Perquè a Equador hi ha moltíssim piu-piu-piu-piu. Hi ha gent que va pel carrer fent piu-piu-piu. Aquí és pa. Escolta, si tu vas a Sant Pol i li dius a algú de Sant Pol quina hora és, potser no fa piu-piu-piu, però et dona el pal que té l'Àngels i paca! Toma, calla, la resposta. Molt bé, perdó, sé jo. Diu, hi ha una resposta. Diu, Sant Pol, quina hora és? I el de Sant Pol respon, l'hora dels fills de puta! Òbviament s'hagués entès que... Però això s'ho fan entre ells? Vull dir, No. Sant Pol, quina hora és? L'hora fills de puta! No, home, si tenen problemes entre ells sí que ho diuen. Li diu, el teu nom ets? Elisabet. Elisabet, vens de? D'Organyà. D'Organyà. Atenció amb el Sant Pol. Sí, digues. Doncs això passava antigament quan passava la gent i parava el tren i s'obria la porta, doncs algú que venia de fora cridava als que estaven per pujar i deia Sant Pol, quina hora és? I els hi contestava Sant Pol, és l'hora dels fills de puta. La gent de manera... Escolta, que no sabien quina hora és i tu arribes a Sant Pol i fill de puta! Perdó, si això no m'he preguntat l'hora. I això perquè a aquesta època no hi havia TikTok, doncs... No, clar, no. Encara sort. No hi havia ni... Hi havia un rellotge de sol que l'havien tapat. Clar, perquè... Ni TikToks ni rellotges. Clar, no hi havia res més. I ara seria... Sant Pol, quina hora és? I res, no hi hauria, perquè no hi hauria tren, perquè arriba tard. Clar, també és veritat. Si no hi hauria ningú. A millor arribaria algú caminant de fa 3 hores i arriba quina hora és? I encara li foten una hòstia per... Vinc caminant des de Tortosa. Com per la via? Bueno, és igual. Cap de suro. Sí, molt bé. I l'altre és? Peruga. Espera, a veure si pel riure s'adivines qui l'ha escrita. Jo crec que ha sigut el Pablo. Peruga. Hi ha algú que es diu Pablo? No veus? Perzuga. Jo volia dir tu. Perruga. Clar, però vol dir que aquesta lletra sembla la d'un nen de potser 6 anys. Ostres. Ho ha dit ell, Va fort. Això va sota la teva responsabilitat, Ricard, que després... Cap de suro. Cap de suro queda clar. Què és cap de suro? És un insult, no? De boig. O sigui, tot tu... Què vol dir suro? Suro és... Sí, el suro. Ho heu dit vosaltres, jo no volia dir-ho en castellà. Negatiu per tots, però haver parlat en castellà. El suc collons. Anava a dir, això... No ho trauré. No, això no és suro. Això deu ser una altra cosa. No ho vull saber. Però és això, el corxo. El corxo. Sí, per mi. Per què? I per què? Treu-te'ls que et pega. No, si ho diu ella em poso 3. Sí, 3 per mi, negatius. I és literalment un suro, un corxo, aquesta expressió, o és un eufemisme? Cap de suro. És que tens el cap de suro. O sigui, si tens el cap d'això, òbviament no... Una mica... Mira'm a mi, més o menys el cap que tinc, no entenc aquesta expressió, perquè a Catalunya és molt important el cabell. No. És que és com que... Sí, que no hi ha res. Que és flonjo. El crani és flonjo i aleshores la neurona no... No tens res. La neurona balla massa. No tens cervell, tens suro. Ets idiota. Sí, és així. Una mica molt poètica per mi. I aquí... Bueno, està bé. I l'altre és peruga. Qui ho posat això? Peruga? Qui ha sigut? Sí. Home, no n'has encaminat, No me'n recordo com. No sé. Job. Jero. Passem-li el micròfon al Jero. Perdó. Caldes de Montbui. Això ho he dit bé, Gràcies. Gràcies, Elisabet. Peruga. No, que ho expliqui qui sigui, menys ell, que no... Ella, tu, sí. Puruga, puruc. Puruga! És una O. Vale. Suposo. És que posa peruga, Peruga, És una E. Vale. No sabia si era perruca, berruga... Peruga.
Què és peruga? Que té por. Tens por. Ricardo, que té por. Tens por. Peruga o peruc. Clar, jo tengo moltíssim por ara mateix perquè... Tu series peruc. Perquè jo no sé parlar català, tot el que he dit és aquí. Ho he traduït, l'he escrit i ho he traduït al matí. Bueno, doncs hi ha gent que ni això, no ho deixen, directament ho deien en això. Ara toca tu. Et toca. Tu, a veure. Bé, una truita de trumfes. Home, molt bé. Trumfes? Trumfes. Jo sé que són Sí, sí, trumfes, sí. jo sé que són trumfes. És guanyar, trumfador. He guanyat. Una truita Trumfa. Trumf! Trumf! No, perdó, no és això. Ja. Però t'ho has cregut. Sí, dic, collons, trumf, saps? Clar, Anava a tope a fer una truita de trumf. Passa igual que quan a vegades vaig al Bon Preu Esclat, quan és l'època de melons i de síndries, i em poso a tocar-los com si sapigués, molt sèrio. Agafo una, me la poso així com si la sentís per dintre. I els savis i àvies se m'apropen i em diuen, noi, em pots mirar? I jo dic, sí, aquesta, però no tinc ni puta idea. Però tot és actitud. Com ara. A la vida tot és actitud, Ricardo. Sí, no, d'acord. Sí. Tu sabies, ara que hem parlat del Bon Preu Esclat, tu sabies que en unes obres de Cervera van trobar una bomba de la Guerra Civil i allà havien de fer un esclat? Però és verídic, això? De veritat, eh? Ja el van això fer. ho podeu buscar? Sí, eren les obres No, jo em refio no cal que ho busqui, jo em refio del que tu dius, jo confio en la teva informació. Jo sé, a mi aquesta anècdota... Però no el van fer, perquè clar... Clar, no, jo crec que... No ho sé, ara no ho sé. Coneixes el supermercat Bon Preu Esclat? El Bon Preu, sí, ho conec. És Bon Preu Esclat, que Esclat és... Esclat! Podria haver dit estallido, però no ho he dit, he dit Esclat. I clar, molt poètic, això també és poètic, no? Sí. Aquesta anècdota em sembla la bomba. I amb aquesta bomba que van fer? La van treure, la van fer esclatar a algun altre lloc. O sigui, però aleshores van poder fer el Bon Preu Esclat allà sense perill. Segurament. I a Bon Preu Esclat venien trumfes. Trumfes. Què trumfes són? Si és una truita de trumfes... No és la trumfa? Ah, trumfes és... Pacanyo. Com? Perdó? Trumfes? Com si un trumfo fos un trunyo, vols dir? Sí. No, són patates. Són patates? Són patates, no? Patates. Sí, són patates, sí. Ah, tots ho sabíeu menys jo, que eren I el trumfes. Ricardo. Ara ja ho sap. I quina és la diferència amb les patates normals? Que aquí diem patates i trumfes, on es diu trumfes? Organyà, òbviament, Organyà. Òbviament ell es diu trumfes. I sempre diu trumfes? Es pot dir, cada vegada menys, però... Bé. Aquest senyor és el Diec, eh? No, jo ja ho sabia des del principi, per això he fet això. Vinga, a veure, ara em toca a mi, a veure. Paraules catalanes. No coneixo ni una. Això ha sigut ell, segur. Mira, sense veure de les Terres de l'Ebre, ja sabia que havia sigut el Joan Albert. Hola. No sigut vosaltres? I d'on ha sortit això? Sempre intento fer números de mentalisme. Solament funcionen quan la gent que em ve a veure ja la conec i aleshores jo em faig el mentalista. Jo, per exemple, imagina't ella, no? Veien de Caldes de Montbui i jo ja els coneixia. Aleshores jo vaig i dic, espera, vaig a veure d'on sou, faig així i dic, Caldes de Montbui, i la gent fa, mentalisme! Però clar, normalment no funciona perquè no soc mentalista. Paraules catalanes. Espill. Espill? A mi em sona a un de fusta que se't clava, saps? Sí, és que no vull dir-ho, que ho diguin ells. Sí. Un trosset de fusta petitet. Un espill, una estella. Estella. Em sona. No, eh? No. Qui ha sigut vosaltres? Passeu-li el micro, perquè aquí ens han deixat una sèrie de paraules que jo no sabia. Sí. Espill. Tu què creus que pot ser un espill? Sona com un poble a prop de Girona. Sí. Bueno, pot ser... No, realment. On vas a menjar una truita de trumfes? A Espill, no? Sí. Què és Espill? És un mirall. Un mirall! Un mirall! Oita. I un mirall específic. No, és el sinònim de mirall. Vale. Amb tortosí. Vale. Espera, que ha posat més. No coneixo... Bueno, hi ha unes que sí, l'altres no. Poal? És d'algú del Pou. No, Poal és on va l'autobús de Castelldefels. No va al Poal? És un barri de Castelldefels, però Poal és gallega.
A Galleda. És que ho hem dit en català, És català, Sí, és català, és català. Perdó, Calla, és català. calla. Ui, ui, ui. Acaba de dir que és gallega, perdó. No, Galleda, dic. Galleda. Galleda! Hosti, que humorista ets. Havia entès No. gallega. No, gallega, no. Perdona. Poal és Galleda. Cubell. Ah, Granera. Què pot ser granera? Què pot ser granera? Granera? Granera. Granera, la gent de Granada. Va, pot ser? Vale, d'acord. Sí. Tu saps què és granera? Sí, home. Què és granera? Jo ho sé, On guarden el gra? Va. A la cara d'un adolescent. Va. Vull marxar. Granera és una escombra? Sí. Ui, que sí o no? Sí? Sí, Hosti, que és trist. escombra. Y todas esas palabras son... Inventadas. ¿De on son? De Tortosa. Tortosa. I l'altre que ha posat és moixó. Ah. Moixó, sense... Moixó, que sí, sí, moixó, sí, a mi em sí. sona... Oh, estic una Moixó. mica moixó avui. Ai, que moixó estic. No, però... No era això. Jo crec que ho sé. Sí? Sí. Tu saps, moixó? Moixó es un jugador del Santos de Brasil. Ah, sí? Moixó. George Moixó. George Moixó. Què és moixó? És un ocell. Ah, hòstia, doncs no ho sabia. Un ocell. Un moment. Demana la paraula. Òbviament, si castellà de Valles demana la paraula, jo dono el micro, que diguin el que vulguin. Jo estic al seu servei. Això és en castellà el gorrión. No. Bueno. És el moixó. Bueno, vale. Hòstia, et dono un punt per aquest aclariment, perquè és de castellà. No, perquè a vegades hem de traduir la paraula perquè si no, no sabem què és. Sí. Dona el micro, sí. Digues. El teu nom, perdona, és? El teu nom. Albert. Endavant. D'ocells n'hi ha molts, Sí. però de moixó són aquests. Aquests en concret. Els pardals clàssics. No, gorrió. Perdó. Moixó. No, o sigui... Clar, aquí com en diem al moixó? Com li diem? Gorrió suposo que no. No, com li diem? és en castellà, no ho sé. Pardal, us sembla bé? Jo també sóc de fora, així que moltes paraules no les bueno, sé. pues ja està. Però és el que estem parlant. Pardal, no? Ho he dit bé. I poso també dic la vostra reivindicació, que posa aquí, de les Terres de l'Ebre, que també és català. També és Catalunya, clar que sí, home. I ara, ja aprofitant una miqueta, ara ja que ens coneixem una miqueta, quin vincle teníeu amb les Terres de l'Ebre? Som d'allà, hem nascut T'imagines allà. que en dieu cap. Som molt fans de les Terres de l'Ebre. Heu nascut allà? Sí. Molt bé. I com és que heu vingut a Castelldefels? Per feina dels nostres pares. També us ho podíeu inventar, jo pregunto i no tinc per què. No, molt bé. Doncs gràcies per que sàpigues, Ricardo, que les Terres de l'Ebre també és Catalunya. No, jo ja... Ells també que són de Tarragona, òbviament. Tarragona és Terres de l'Ebre? No és Terres de l'Ebre. Aleshores Tarragona no és Catalunya? És Catalunya. És Catalunya, vale. És Catalunya. Vale, endavant. Jo, endavant. La mare que em va parir... Hòstia, aquí he fotut... Aquí... Figaflaues. Molt bé, sí. Jo tinc un problema amb figaflaues i tota aquesta idea de la bachata catalana. Hòstia. Que em sembla apropiació cultural... No sortim. A saco. Ricardo, és la primera vegada que t'he vist enfadat, d'alguna manera. Clar. Sí. Estic impressionat perquè mai t'havia vist enfadat. Imagina't si a Llatinoamèrica, a Equador, hauria gent fent sardanes. Aquí tremparíem, eh? Clar, no, vosaltres seria molt feliç. A nosaltres ens agradaria. Jo ploraria d'emoció, realment. Sí. Sí, el Moisés Caicedo, el jugador del Chelsea. Sí. Fa sardanes? Aquest és el moixó que deies, tu. Moixó Caicedo. Moixó Caicedo. Figaflaues, que... Saps què vaig estudiar jo amb el Pep de Figaflaues? Hi ha un Pep que es diu de Figaflaues? Sí. Però anàvem a la mateixa classe? Filosofia. Hòstia, ja, molt bé. I què tal? Que està tot el dia. A classe també? No. De fet, no fumem tant com semblava, eh? És un estereotip. Des d'aquí vull reivindicar la filosofia. No fumem tant. Ara és molt maco, eh? Meuca. Vale, bueno. Meuca. Però bueno, sí. Saps què és Meuca, Ricardo? Altre jugador de Brasil? No. Sí. Mira, ahí podria. Has sigut tu que ho has dit? Hòstia, el lacònic Pablo. Com no? FCB, que és el Futbol Club Barcelona. Futbol Club Barcelona. Sí. Amb el Futbol Club Barça hi ha un jugador equatorià que es diu Jaime Iván Caviedes i pot ser més de 20 anys. Ell va fer un gol
de chilena al Barça. Hòstia, Y buena putada. durante 6 anys, tots els dies. Iván Caviedes, xilena al Barça, perquè no hi havia més que... Sí, aprofitàveu Clar. l'Ivan. Jaime Iván Caviedes. I tu te'n recordes a vegades també d'ell? Abans d'anar a dormir, Sempre penses en la xilena aquella. trobo a YouTube Jaime Iván Caviedes, xilena Barça. A veure, què més tenim aquí? Hi ha un munt de coses. Hi ha Sí. pa amb tomàquet, Sí, pa amb tomàquet. alioli, pets, l'ovella... L'ovella negra, Sí. sí. Però... Vol dir que el pa amb tomàquet em sembla meravellós. Ah, És hòstia, Gràcies. Ricardo, gràcies, perquè... Gràcies. Que m'he Gràcies, Ricardo, perquè he vist, per un moment, t'he vist al precipici. A veure què anaves a dir del pa amb tomàquet. No. He de dir que al principi diu que això no pot ser tan bo. I després he menjat el pa amb tomàquet i diu, buah, No? Catalunya lliure. A veure? Mira, solament el pa amb tomàquet, eh? O sigui, imagina't, eh? El pa amb Si tomàquet, la haguéssim força que té el pa amb tingut tomàquet, eh? Bueno, entre moltes altres coses diu Enric Bernat. Enric Bernat. Qui és Enric Bernat? Enric Bernat? Qui és Enric Bernat? Ell. Enric Bernat? Aquesta És català? auca catalana, qui has posat? Doncs mira, home, avui tant que és català, hòstia, si és català. És català, perdona, no és família teva ni res, no? Una mica fill de puta, t'ho dic, perquè tu saps obrir, per obrir el xupa-xup. Jo m'he deixat ungles al xupa-xup, saps, el xupa-xup? Sí. Jo m'he deixat la ungla moltes vegades intentant obrir-lo. Cau molt bé, Enric, o sigui, li dono 8 punts per haver... Però a la vegada, una mica cabrona. Sí, costa. El Cruyff xupava molt xupa-xup després de... Sí, després de fumar. Sí. El nen et popa? El nen et popa. El nen et popa? Què pot ser el nen et popa? Què et suggereix a tu, el nen et popa? Em sembla una cosa dolenta. En general, dolenta. I jo, òbviament, hi ha un nen per aquí, pel mig, com a mi això ja ho tenim. El nen et popa és un verb, deu ser alguna acció. El problema és que no sé ben bé què és popa, de popar. Que va a un barco i va a la popa. Popa, clar. Popa, clar. Depèn d'on siguis. Si ets del Serrallo, per exemple, popa sí que és al final del vaixell. Sí, però si és del Serrallo, per això? Perquè he pensat una cosa així de mar. Vale. O Serrallo. Però si ets de Lleida, popa és una altra cosa. Organyà? Passeu el micro a Organyà? Li pots passar el micro? Està aquí. El nen... És que no... Com hi ha un nen pel mig, prefereixo que ho digueu vosaltres. Què són les popes? Exacte, què són les popes? Què són els pits de les dones? Doncs és l'expressió que diuen si li dones de mamar amb el nen. Vale, el nen et popa. Però el nen et popa? Sí, perquè qui succiona és el nen. No, clar, qui succiona és el nen, no? Una mica. Sí. Però clar, és que em feia por, a veure... Què et popa el nen? O sigui, encara... Clar, se queda... Vale. Clar, no... Aquest home és un acadèmic, ho sap tot. Sí. És que són d'Organyà. I Organyà és on es va... Com has dit abans? Que es veia Organyà? Es va inventar el català. Es va inventar el català, o sigui, imagina't. I en Tortosa ho han... Bueno, ho han acceptat. També, sí, una mica. Mira aquest també deu ser d'ells perquè és la mateixa. Diu, mira aquesta frase. Ricardo, aquesta frase és important. Et compraré un xalet rodó perquè no deixis merda a cap racó. Et compraré un xalet rodó perquè no deixis merda a cap racó. És a dir, si tu tens un xalet, una casa de... Ho entenc, però en què context algú... És una família que no té un rumba. Això per començar. No té rumba. Clar, perquè quan... Si tens rumba, això no passa. Fa moltíssim temps, quan Catalunya va començar, no hi hauria rumba. No, clar, hi havia molts racons. Aleshores, clar, diu, si és una persona que no acostuma a netejar, i aleshores li diuen aquesta frase perquè neteja. I pots fer o comprar-li una granera, o comprar-li un rumba, o dir, ets un guarro de merda i ja està, una mica d'això. Compartir és viure o morir? Hòstia, però una mica radical, potser, no? A veure, es pot compartir... Compartir és viure o morir. Pot ser que estigui relacionada les dues frases? Clar, perquè després hi ha una altra que diu o folleu tots o la puta al riu. Clar, com abans estava relacionada, dic, a veure si és la segona part. Ets de Cau? Espera, sí o no? passa-li el micro, Elisabet, sisplau. Molt bé. Ara. Ara. Primer, explica'ns com et dius.
Jo sóc la Marta i aquesta... Perdona, no t'he entès. Marta. Marta, i d'on ets? De Sant Cugat. I és una frase de cau? Sí, de cau. Explica'ns què és un cau, sisplau, perquè el Ricardo ni jo tampoc sabem què és un cau. Un cau és un grup d'escoltes catalans, bueno, de nens i de caps, Sí. que creuen per l'educació en lleure i creuen que hi ha una manera diferent d'educar. Hòstia, però molt lliure, Aquí amb aquestes frases són realment free, totalment lliures. Digues. Sí. Compartir és viure o morir? Compartir és viure totalment d'acord, però bueno... O morir. Morir potser una mica radicada. Perquè tu t'endús els nens de campaments i llavors els ensenyes que clar, que si volen sobreviure, pues... Han de compartir. Clar, això... I pot ser que hi ha nens que diuen no, jo no vull compartir i... Aquests són els llestos. No, però si no volen compartir... Però llavors no comparteixen ni el dia que es queden sense aigua i estan en una excursió, llavors acaben bevent aigua del riu i acaben amb diarrees. Clar, i després diuen als pares, no, és que el nen no ha compartit i la palmada. No, perdó. Això, saps on ho havia après jo? No sé si ho heu vist, el Bear Grylls, l'últim supervivent. Aquí, ell no comparteix mai, però sobreviu perquè està sol. Si no pogués compartir, no hi hauria sèrie, perquè sempre sobreviuria. Totes llums, el cau... I l'altre? El cau. Folleu tots la puta al riu. Això també ho diu. Això el cau es diu. Jo també he sigut de cau. Sí? Allò que ha dit ella d'educació en el lleu... Una secta. Una secta. Sí. Que molt bé, Sí, molt bé, Que molt bé, una secta molt bé. I aquesta puta és literal? És que a mi aquesta frase m'inquieta, pensant en els nanos, m'inquieta bastant, que els nanos, o és quan ja creixen, quan ja fumen... És que sabent que ve de... Clar, jo m'havia quedat amb la primera, la segona, sí, suposo que... Sí. No és literal. És metafòrica. Però la primera, que de compartir és viure o morir, jo també ho deia, això. Ah, sí? Sí. No, jo perdoneu-me, la primera frase, jo no estic d'acord, al ser fill únic, doncs no... Clar. Prefereixo morir-me. Tot és meu i prefereixo morir-me si no és meu. Endavant, Ricardo, la teva segona frase. Si porto unes quecs, què porto al cos? Què creus que poden ser unes quecs? Sonen com unos sneakers. Sí. Sneakers són cacauets? No, sneakers. Sabates, vols dir? Sabates. Són unes sabates, les quecs. Bambes. Bambes. Unes bambes. I per què quecs? Seria una marca també, com Bamba, potser. Quecs. Doncs mira, si portes unes quecs ara tu mateix? No, ara mateix porto unos Asics. Bueno, que... Bueno, molt bé. Mira, atenció que torna una altra vegada a les Terres de l'Ebre. Entre cometes, com dient, això no ho diem nosaltres, sinó que ho diu algú. Diu, amb ningú t'has de casar si abans un sac de sal no t'has menjat. Hòstia, quin fàstic. És a dir, no et casis? No. O sigui, si et cases, amb la persona que et casis, o la persona s'ha de menjar un sac de sal o te l'has de menjar tu? Un sac de sal. Un sac de sal. No diu el pes, pot ser d'un gram o pot ser d'un quilo. Però t'has de menjar. Voleu que us doni una mica més d'explicació? Perquè hi ha explicació. Jo estic molt inquiet perquè jo no m'he casat, però pràcticament, i no m'he menjat res de sal. O sigui, no... En referència a que has tingut que viure amb aquella parella abans durant suficient temps. És a dir, has de viure amb... Tu vas a viure amb la teva parella. Doncs abans de casar-te, com a mínim has d'haver viscut amb ella... Menjar un sac de sal. Durant 15 anys, per saber que tot va bé. Arriben 15 anys i ja o cases o el separes. Mínim un sac de sal al mes. Al mes. Però un sac de sal, d'aquí 15 anys et separes, però de la vida, no? Al final, perquè acabes com... Clar, què passa? També té la sal ha de ser sal marina o sal iodada? No importa. És important. No importa? Vale. Bueno, us miro vosaltres perquè és la vostra lletra, ja veig que és una cosa ja molt bé saber-ho. O sigui bueno, jo ja arribo tard, però bueno. Que primer has de tal i després... I Pasqual. Endavant. Sí. Fill de fusta mal partida. Cony. Això també... Fill de fusta... És el cau? És el cau? És vostre, això? És cau? Bueno, vull dir del vostre equip que éreu... No és el cau, però és veritat. D'on éreu? De la Floresta? Hòstia, joder, quina memòria que tinc, tio. Mira, com no tenien cap punt, els hi dono 2 punts. Per ser de la Floresta. Fill de puta mal partida. No. Fill de fusta mal partida. Fill de fusta mal partida. Oye, molt elegant, eh? Sí. Molt elegant fins que et dius Pinocho, i aleshores ja... Sí, clar. Com a insult, Ricardo, fill de fusta. Ets un fill de fusta mal partida.
faré servir aquest. Sí, i a l'altre és Estaquirot. Estaquirot. Ah, bueno, Estaquirot tant, al bon respecte, tant tu com el Pablo una miqueta podeu ser. Són persones molt Clint Eastwood, m'entens? M'agrada molt. Gent molt honesta i molt de refiar, però a la vegada com que dius és molt, hosti, té molt pal plantat, una mica així. El concepte insultar-te des del respecte m'ha agradat molt, Des del respecte? Sí, és com a persona, no, aquest està presumptament, ha fet de tot, doncs presumptament, ja dius presumptament. A veure, aquí diu, el meu iaio deia sempre, no em costa una merda parlar bé. Hòstia. No em costa una merda... No costa. No, és que pensava que era amb ell, que ell mateix. Diu, no em costa una merda... No, si ja parles bé. No costa una merda parlar bé. Captes? No costa, o sigui, que parlem bé. No costa una merda parlar bé. Sí. No, estic d'acord. Sí, no? I després la seva filla li deia, veus, per això mai et venim a veure. Clar, efectivament. Sardanitat xarango. Ui. A veure, xarango, tots sabem què és xarango? Estem d'acord? Xarango, grup musical, xarango, figafaules, té alguna cosa a veure? Xarango, figafaules? És que figafaules, no té res a veure. Ara, sardanitat seria com un concepte. El concepte de sardanitat, o sigui, jo m'imagino gent ballant sardanes, però qui ha escrit el concepte de sardanitat, sisplau? Per ella, no? Ella. No, però no t'avergonyeixi. No, està bé. Sardanitat com a concepte. Passar-li un micro una vegada, que no... A veure, perquè, clar, jo no... Sí. Sardanitat. Sí, no, ara, home, que parli... Hòstia, no me'n recordo com es deia. El Jero? Jero, veus, ara... Ai, perdona. Vale. Elisabet, tens 3 punts per passar el micro tota l'estona. Molt bé. Hòstia, on estaven aquí? Deixa-ho, per allà. Aquí, espera. Organyà, 3 punts. Vale, sí, endavant. És que no m'ho imagino. Sardanitat, concepte. Jo m'imagino gent com en colla, tots a per una, no? O per a dos. Exactament. Sí? No, clar, si jo et dic ara, sí, el cap de setmana curs de sardanes al Corte Inglés, em diràs que també que sí? No. No. Ah, però era una miqueta per això, no? Per la gent... Sí, era justament això, no? La unió aquesta. Sí. I a Caldes de Montbui utilitzeu molt la sardanitat? Jo és que vinc d'allà, però no vinc allà. Llavors, no sé com ho fan ells. Vens d'allà? No, o sigui, jo vinc d'allà perquè he anat a casa d'ells. Estic veient una mica de... Vale. Com dient, jo soc d'allà, però jo no vull saber res d'allà, Evidentment. Sí. Espera, perdona, la sardanitat m'ha quedat clar. Ara vull una miqueta per aquí. Què t'ha passat a Caldes de Montbui? No és que em passi. Sí. És que hi ha una rivalitat. Per quins clans hi ha? Digues. Apropa el micro. Tens rival. Hòstia, però això és... Apunta-ho. Sí. Els de l'Ametlla són pitjor. Els de l'Ametlla del Vallès? Són pitjor. Hi ha més rivalitat. Sí. Però ells, ja que estan, també. Doncs també. També. Nosaltres som de la Garriga. Però no... tu vist... Posa el micro més a prop, que està molt lluny. Ells a la Garriga, els meus tiets viuen a la Garriga, també. O sigui, ells tenen rivalitat amb... Amb l'Ametlla i amb tot al voltant, la veritat. Hosti, que no sabia aquesta història, però si sembla nissaga de poder, tio, allà. A nissaga de poder, compte, perquè... Ho podríem fer, sí, en plan modernista. Sí. Però sí. Com es manifesten aquestes rivalitats? Ballant sardanyes a la plaça? De totes les maneres, sí, ballant sardanes, els barsots a la Garriga, que són molt importants també. Els barsots. Què són? Ui, els barsots. La gent del Correfoc, el front diabòlic, doncs fan uns front diabòlic. Som dolents de bola de drac. És que no es pot ser centralista. Jo me'n vull anar a cavall. Jo vull anar-me allà, al front diabòlic. No, poca broma, Sí, no. La festa major de la Garriga, poca broma. No, front diabòlic. I quan és la festa major? Front diabòlic? Per l'agost, juliol, I final de juliol. puc anar a la festa major? Sí. Sí, però vés en compte, O sigui, aprèn el que diu ella i dic a sardanitat. Arribes allà, sardanitat a tope, front diabòlic i que integra. I he d'anar amb una... potser una... No cal tant. O sigui, ens dius que hi ha rivalitat els de Caldes de Montbui amb els de... Com era? Amb els de... La Garriga? Amb els de la Garriga. A Caldes, a la Garriga i l'Ametlla. I l'Ametlla. I un triangle. A tothom. Granollers també, Granollers també. Granollers també, 4. Vale. He de dir que la Garriga és el meu poble preferit de Catalunya, després de Tortosa.
Molt bé. Ets un populista, però molt bé. Ja ens has guanyat el cor. I Tarragona, també. I Castellà del Vallès? També. Organyà, també? Espera, que anava a dir-ho, i la Floresta? La Floresta no, perquè no estic d'acord amb aquesta orgia que fan amb els nens. Molt bé. Jo entenc que és la seva cultura, però jo... Sí, tu la respectes, però no... Fins aquí. Fins aquí arriba la teva integració. Jo m'integro, però fins aquí, Això. Que soc d'Equador i pium-pium, no? Vale. Pium-pium. Vale. Molt bé, doncs, a veure, acabarem amb aquest paper que diu a Girona es diuen aquestes coses. Molt bé, mira, és que és una secció, això. A Girona. A Girona. A Girona no diem platja. No? A Girona diem plaja. Sí? Sí? Qui ha escrit això? Vale. Està bé? Ho he dit bé? Plaja? Vale. Plaja. Jo vaig dient coses i tu... No, perquè jo soc de Tarragona, ella és Girona, i els dos unim clar, Catalunya. una mica... Molt bé. Les dues Catalunyes. Molt bé. Ara solament faltaria una mica Terres de l'Ebre i també Lleida, ja ho tenim. Vale. No diem síndria, diem xíndria. No diem calonja, diem colonja. Ui. Calonja vol dir alguna cosa o és un poble? És el poble. Vale, que dic, a veure si calonja és una altra cosa. Sí, vale. No diem no és veritat, diem no és pas veritat, no? Bé? Vale? Sí? Doneu l'ok? Ok. No diem el fred, diem la fred. Clar. I per què? Per què fan això? No t'ho sé explicar. Bueno, perquè sí. I no diuen tanco, diuen tancut. Tancut, de tancar. No dic tanco, sinó... Però un moment. Si jo vaig a tancar la porta, o tanco la porta, dic tancut la porta? Tancut. I si l'obro? Obrut. Clar. De veritat? I si la deixo ajustada? Ai. Just. No sé. Ajustat. Una mica com... Perfecte. Ostres, molt bé, ja tenim ara els papers. Qui encerti què vol dir aquest refrany es porta... Això és una mica com Eurovisió. El jurat dona 20 punts, per exemple, a Macedònia. Exacte. I després està el televot, que votem a Suècia 5.000 punts. Doncs una mica és això, ara com funciona, no? El refrany és: ell s'entén i balla sol. Ell s'entén i balla sol. Què vol dir aquest refrany, ell s'entén i balla sol? Teniu 10 segons per respondre. Temps. Jo ho sé, però... No, espera. No, però... A veure si algú... Espera, no, 10 segons. Hòstia. És que vaig anar al dentista i em va treure les cases del seny i puc fer això bé. Abans no podia. Temps! Hòstia, perdó. Sí, mira, fes tu ara el so, sí, perdó. Temps. Vale, a Tarragona, ell s'entén i balla sol. Vale, Caldes de Montbui. Que s'apanya sol. Caldes de Montbui, vale, molt bé. Organyà. Organyà, riure. Floresta. Qui t'entengui que el compri, molt bé. Espera. Els armats. Els armats de Castellà del Vallès. Caçap on va. I Smiley Time de Equip Team de Castelldefels i Terres de l'Ebre. Que va per lliure. Molt bé. Ell s'entén i balla sol. Vol dir... És que ho he escrit bé, però no està... Bach, per favor! Sí, que vol dir que és referit a algú que fingeix no interessar-se per una cosa, quan en realitat no la pot obtenir. Com? Atenció! No. Atenció, ha hagut un error aquí. Què ha passat? Que el guionista ha fet un copy-paste del que significava el refrany de la setmana passada. No. Sí. Ara no sabem... Jo tinc una teoria. Sí? Puc dir-la? Sí, no, però sé què significa, tranquils, que la gent estava ara inquieta. Anava a votar Menxú, atrapa-lo per culpa d'això. No, digues, endavant. Clar, ell s'entén i balla sola, a mi em sona com una canció del Conell Dolent. Vol dir Bad Bunny. Amb su canció, ella baila sola. Pot ser això? Sí. A veure, nosaltres aquí, a part de la catalanitat, votem la creativitat. Si tu ara mateix siguessis una persona del públic, hauries guanyat. Però realment et dono més 10 punts, però són de sucre, és a dir, no participes. Aleshores, això vol dir, ell s'entén i balla sol, perdoneu-me que ho digui en castellà, però seria una mica Juan Palomo, no? Això és una persona que s'ho fa. Aleshores, em fa l'efecte que la parella o l'equip que ha dit quelcom semblant, podem dir, estem en situació de dir, que l'equip
millor català del show d'avui ha sigut... Compte, Cuidado, És una mica llarga, Espera, que ara no. Parla! No, espera. La Floresta! La Floresta, sisplau, un representant de la Floresta que vingui cap aquí. Que tenim aquí el fantàstic... Fa un premi. Un premi. Posa darrere nostra, poseu-vos darrere nostra, sí, podeu, sí, darrere nostra. Sí, molt bé. Molt bé, perfecte, molt bé, molt dinàmic, això, perfecte. Cap problema, endavant. Mira, fem entrega, està una mica tocat, però jo us tinc el tiquet perquè ho canvieu. Un petit morter perquè pugueu fer amb ell el que vulgueu! Com a millors catalans del show! Gràcies, Floresta! Moltes gràcies! Espera, hem de... Ara... Foto. Sí, foto. Hem de fer una... Així com... Bons vídeos, en realitat, no? Ens podem moure, no? Però... Hola. No. Aquesta, aquí, perdó. Aquí. Com era la frase que han dit ell? Fill de puta, fusta, escatirot, compartir follem tots o... A punt del riu. Molt bé, gràcies. Gràcies. Pau Corbi, Ricardo Andrade Malo, directament des d'Equador. Un aplaudiment pels tècnics, el Jep, la Maria, el Víctor. I una partida per vosaltres. I gràcies per vosaltres per haver vingut i per consumir comèdia en directe. Moltes gràcies per ser com sou. Gràcies. Sou molt bons. No, això no. Sí? Volies dir alguna cosa? No.